tampoc sabem exactament a quina hora poden acabar d'arribar i si al final vindran o no, hem decidit de començar ja. Donar-vos la benvinguda a totes, estem molt contents que estigueu aquí. Donar també la benvinguda i mostrar el nostre agraïment a l'Anna, que ens ha vingut també a fer aquesta activitat, aquesta conferència i aquest taller. I voldria començar presentant-vos una mica a l'Anna, pels que no la conegueu, perquè jo sé que aquí hi ha algú que la coneix i per tant dels que no la coneixeu. Mireu, l'Anna Maria Margallo ha estat professora, és professora de secundària durant més de 20 anys. Ella va estar exercint com a professora de secundària. Ara, actualment, ella el que està és en el Departament de Didàctica de la Llengua i de la Literatura de la Universitat Autònoma. Per tant, està a la Universitat Autònoma i dintre de la universitat forma part del grup de recerca de literatura infantil i juvenil i educació literària d'un grup que s'anomena Gretel. L'equip aquest, l'equip Gretel, està dirigit per la doctora Teresa Colomer, que suposo que també us sona, i aquest equip va començar a funcionar com un seminari de recerca el 1999, però a partir del 2004 ja es van convertir en un grup estable. El camp d'investigació en què s'ha centrat l'Anna Maria Margallo és entorn de diferents aspectes vinculats evidentment amb tot el que seria la lectura juvenil i com la literatura ajuda també a adquirir competències i competències lingüístiques sobretot, i també s'ha centrat molt en el món de l'alumnat nouvingut i en els àlbums il·lustrats. Per exemple, ella ha treballat i treballa sobre les aplicacions de la literatura a les aules amb alumnat nouvingut i bona tarda. I d'aquest estudi, d'aquest treball, té articles publicats com, per exemple, Literatura para los recién llegados, juntament també amb la Teresa Colomer i amb altres autors. I aquí dintre hi ha un apartat especial sobre els àlbums il·lustrats. També té un altre article, Literatura para los recién llegados, aquest és una miqueta més antic. Jo la bibliografia us explicaré, us donaré d'ella. Té moltíssima bibliografia, és una extensa i llarga bibliografia, molts articles, i us donaré només els més recents, els que són d'aquest any i de l'any passat, i no m'allargo més. La seva bibliografia està posada, tots els seus treballs estan registrats en la pàgina del grup Gretel, per tant, si teniu interès a ampliar tot el que seria la seva part d'investigacions i d'articles publicats, els podeu trobar allà. També ha escrit articles i ha investigat sobre les possibilitats que ofereixen els àlbums il·lustrats en aquests àmbits, en els àmbits de l'alumnat nouvingut i de les aplicacions de la literatura a les aules en general. Per exemple, tindria un article com Cuestiones metodológicas en torno a la investigación de las respuestas lectoras en álbumes ilustrados. També s'ha dedicat a investigar sobre el pas de les lectures adolescents cap a les lectures d'adultes, com fem el pas perquè deixin de llegir o passin de llegir lectura juvenil a llegir lectures adults. I aquí tindria articles com El reto de elaborar un corpus para la formación literaria de adolescentes reticentes a la lectura o, per exemple, Claves para formar lectores adolescentes con talento. També ha treballat sobre les aportacions dels treballs per projectes en l'adquisició de competència literària. I aquí tindríem articles com Las lecturas en los proyectos de trabajo, cómo contribuyen a consolidar la competencia literaria, o tindríem la formació de lectors literaris a través de les seqüències didàctiques en forma de projecte, o la educació literària en los proyectos de trabajo. I també ha treballat en les possibilitats de la recerca per la formació de professorat. Per tant, ha fet articles més enfocats a professorat, com seria la compleja relación entre investigación en didáctica de la lengua y formación docente, o la secuencia didáctica en la formación del profesorado del màster de secundària. No us he donat bibliografia d'on estan publicats, etc., perquè ja us he dit que a la pàgina del Gretel allà ho podeu trobar i, a més, la seva bibliografia és molt més extensa que no pas la d'aquests 2 últims anys.
una mica per pintar el camp en què ella s'ha dedicat a fer les seves investigacions. Us dono pas ara a l'Anna Maria Margallo. Moltes gràcies, Anna Maria, i que em vulguis. Gràcies a vosaltres i a tots per aquesta presentació tan exhaustiva. I, per mi sempre he d'agrair molt aquesta oportunitat, perquè els interlocutors naturals del meu treball sou vosaltres. Per tant, per mi el que té sentit és que us interessi el que jo pugui explicar, i és un luxe trobar-me amb els... Tots aquests articles es fan perquè s'han de fer i perquè et demanen, però a mi el que trobo que té sentit de la meva feina és trobar-me amb profes, com jo soc una profe també, que us ajudi, que us doni idees, que sigui estimulant per vosaltres. Primer de tot, començaré per el títol que m'havien proposat, com treballar els àlbums a l'aula com treballar els àlbums il·lustrats. Diguem-ne, partint d'una aposta per un gènere que ve de la literatura infantil, que s'ha inventat la literatura infantil. La literatura infantil ha aportat aquests nous tipus de llibres que pensem que són molt potents, que s'han de conèixer, que tenen moltes possibilitats. I aquesta aposta que compartim amb les organitzadores d'aquest curs, de totes maneres, jo necessitava contextualitzar-la. Treballar els àlbums il·lustrats, sí, però on, per què? Jo com a profe, l'entrada de treballar àlbums il·lustrats perquè si no serveix. Ha de ser, jo necessitava per explicar-vos l'aposta pels àlbums il·lustrats, arrelar-la en un context escolar determinat. I el que he fet és com treballar els àlbums il·lustrats a l'aula de primària. La recerca que jo vaig fer va ser sobretot per aquest context. Això no vol dir que després no puguem veure que hi ha moltes concomitàncies, que les característiques que tenen aquests alumnes de l'aula d'acollida també les poden tenir altres alumnes que tenen dificultats, que no tenen fluïdesa lectora, per tant, però si no concretem primer, a mi em costa molt fer aquesta presentació. Per tant, la idea era inserir aquesta aposta en un context perquè veure com dona resposta a problemes concrets. Per tant, ens situem en aquests alumnats nouvinguts. L'índex de la presentació serà, per tant, primer, en aquest context, per què la literatura? Per aquesta acollida lingüística i cultural. Després, un cop que tenim que sí que volem fer literatura, ens situem ja en el terreny de com seleccionar lectures. Farem com un model de quan jo vull, per un context determinat, veure quins llibres poden servir, quines coses com a mestre, com a mediador, m'he de plantejar. I un cop haguem fet aquest modelatge, diguem-ne, amb el supòsit dels alumnes de l'aula d'acollida, farem un taller, llavors vosaltres vindreu, agafareu els llibres i la idea seria que vosaltres miréssiu per què faríeu aquests àlbums d'acollida. Pot ser per aquests àlbums il·lustrats, podria ser per funcions que hem explicat en l'aula d'acollida o podria ser que entre tots, diguem, jo també els veig adequats per nens d'infantil per tal o per qual, o per la biblioteca d'aula per promoure fer lectors o el que sigui. Jo crec que tindrà molta gràcia també, molt valor, compartir sabers. Jo donaré com una petita idea de com ens posem per pensar lectures pels nostres alumnes i després la idea és fer-ho obert, que tingueu un temps per refugiar-los i compartir les vostres eleccions, les vostres argumentacions. Per tant, començarem per veure, en el marc, de per què la literatura és bona per l'acollida lingüística i cultural. A les aules d'acollida hem hagut d'improvisar molt i hi ha un diagnòstic, hi ha hagut com molta urgència per dotar l'alumnat d'unes estructures lingüístiques bàsiques. I en aquest cas s'ha prioritzat molt l'enfocament lingüístic. I això no sempre ha donat bons resultats. Els alumnes, aquest esforç en prioritzar estructures lingüístiques no han tingut en compte que l'alumne ja estava immers en una llengua a l'entorn, no han tingut en compte aspectes de renovació metodològica que seria important. I ha passat el mateix que ha passat a les aules en general, l'arraconament de la literatura. I per tant, el que jo defensaré ara seria per què la literatura en aquest context ens pot donar, té avantatges. El Consell Assessor de la Llengua va fer un dictamen fa uns anys i, per exemple, parlava, ens dona molts arguments. Es deia que la literatura és un espai privilegiat per l'aprenentatge lingüístic, perquè la literatura acull molts tipus de gèneres discursius, molts tipus de llenguatge.
i els dona sentit, perquè els posa en primer pla el joc amb la llengua, els tipus de discursos diferents, però en un context que té sentit, que no és artificial, que no són uns exercicis lingüístics, una bateria d'exercicis de frases descontextualitzades. Per tant, per l'aprenentatge lingüístic, la literatura s'ha perdut aquesta consciència, però té un enorme potencial. D'altra banda, la literatura, un altre argument, és que és fonamental per la integració de cultures. Ens dona tota la cohesió social, tot el nostre imaginari, ve molt vehiculat per la literatura. Per tant, si estem pensant en un alumnat que no només l'hem d'acollir lingüísticament, sinó que l'hem d'acollir a la nostra cultura, la literatura és una eina molt potent en aquest sentit. Perquè ens dona les imatges amb les quals ens representem socialment. D'altra banda, hi ha aquesta via privilegiada de la literatura entre el nen o l'adolescent i els textos literaris, hi ha tota aquesta via afectiva, sentimental, de reconeixement en el text, i per tant, en aquesta situació dels nens de l'aula d'acollida, els ajuda a construir la seva identitat, una identitat que està amenaçada, que està en trànsit, que està en una situació de crisi. Després tornarem sobre això, però d'alguna manera la idea era veure que en aquest context de l'aula d'acollida la literatura serveix per moltes coses. Per la integració social, per l'aprenentatge lingüístic, per aquesta construcció de la identitat de l'individu, per la construcció no només individual, em diu coses a mi com a persona, sinó que em dona vincles perquè jo em senti part d'una comunitat, m'ajuda a entendre les claus culturals d'aquest món i a més m'ajuda a progressar en les habilitats expressives. Per tant, aquest seria aquest petit marc per defensar que potser ens hem encapardat amb l'aprenentatge només purament lingüístic a l'aula d'acollida i estem perdent de vista que la literatura també ens dona moltes potencialitats. En concret, la literatura per als nouvinguts, a més, té tota aquesta part, insistiré sobretot en aquesta part més de vincles emocionals, afectius, de motivació. Els que ensenyen llengües estrangeres cada vegada subratllen més la necessitat de parlar no només de coll cap amunt, sinó es dirigint a l'alumne del coll cap amunt, només a la part més racional. En canvi, els vincles més emocionals, els elements calents, diguem-ne, també tenen importància. Hi ha una cita del Lazar que a mi m'agrada molt. Diu, la literatura proporciona maravillosos materiales para obtener de nuestros alumnos intensas respuestas emocionales. Además de ser una manera provechosa de involucrar integralmente al aprendiz como persona, el uso de la literatura en el aula le brinda una excelente oportunidad de expresar sus opiniones, reacciones y sentimientos. Per tant, la literatura és molt potent, portada en aules en les que volem que els alumnes parlin, que s'expressin, dona molts motius per expressar la meva resposta a un text que m'ha frapat, per parlar del que penso del text. Per tant, no oblidem aquests vincles afectius que reforcen molt els aspectes motivacionals. I en aquest cas, a més, fixem-nos que aquests alumnes estan en un procés d'aculturació. Els manquen referents, han trencat vincles, no són d'allà, no són d'aquí encara. Per tant, també necessitem aquesta part d'acollida no només lingüística, sinó cultural. I en aquest sentit, la literatura té és una via privilegiada per marcar això. D'acord, per tant, diríem, amb 4 pinzellades, he intentat situar que la literatura és important per a aquesta acollida lingüística i cultural. No em detindré més. Amb això suposem que estem d'acord amb aquest petit marc. D'acord, doncs ara hauríem de veure, un cop que sabem que la literatura en aquest marc és important, quina literatura, quines lectures, com seleccionem aquests llibres amb criteris didàctics. Aquesta seria la pregunta. Això és difícil de respondre i sobretot en això ens hem deixat segrestar la nostra veu com a docents. Aquí hi ha una allau de propostes editorials que ens diuen quines coses són convenients. I amb això hem de ser molt crítics, perquè els que coneixem els nostres alumnes, els que sabem que necessitem, som nosaltres. I jo aquí defenso molt que siguem nosaltres com a mestres els que construïm els nostres criteris per seleccionar els llibres. I us poso uns exemples de coses que jo crec que no funcionen. Què ens proposa el mercat editorial suposadament
pels nouvinguts? Doncs, per exemple, aquests llibres, edicions bilingües, trilingües, aquestes edicions clarament per nouvinguts, adaptades amb quins temes? Fixeu-vos, sobretot, temes del folklore, temes amb aquesta suposat respecte als seus orígens. Això és molt perillós, perquè els estem atrinxerant en les seves identitats d'origen. Estem dient, no, si tu ets magrebí, llegendes del desert. Si tu ets sud-americà, anem al folklore de les terres sud-americanes. Aparentment, amb aquesta voluntat de reconèixer les seves identitats, que està molt bé, però si només ens quedem amb això, que el món editorial ho reconeix molt bé i és molt fàcil d'identificar, estem fent té certa perversió, això estem dient, tu et quedes on ets. És una visió reduccionista que els homogeneïtza a les seves identitats d'origen, no els mostra altres vies per entrar a la nostra cultura. Aquesta seria una via que ve del mercat editorial. Si deixem que els editors ens diguin què fem, a les nostres aules faríem això, i després no hi ha molta cosa, però l'altra cosa és aquesta literatura ben intencionada, però plena d'estereotips. És aquesta literatura que té molt present allò políticament correcte i, per tant, els temes, fixeu-vos les zapatilles deportives de Sofia, los colores de casa, aquestes col·leccions de l'Intermón, que hi ha no hi ha tanta qualitat literària i sobretot és un tractament molt adulcorat, molt esquemàtic, molt idealitzat de les situacions i sempre de les situacions, de nou, nínxol, de la seva identitat d'origen. Per tant, el que jo defenso i el que intentaré mostrar és com seleccionar els llibres amb criteris didàctics, amb criteris formatius. Tenim una demanda d'ampliar el corpus, diem, d'acord, pensem que la literatura pot entrar a les aules d'acollida o amb alumnes que tenen dificultats amb la llengua vehicular de l'escola, que són d'altres cultures, etc. Jo crec que som els professors els que hem de tenir criteris per orientar-nos davant d'aquesta oferta editorial que no sempre té en compte les necessitats formatives de l'alumne. Per tant, hem de recuperar la nostra veu. Per tant, per fer aquesta proposta... Tens aigua? Sí, voleu passar a passar també. Si voleu passar, teniu... No sé si vaig molt de pressa. Sí, vaig molt de pressa, però em seguiu? Sí, el ritme ja sé que molt de pressa. Si no, em faré una mica més. Llavors ara estem plantejant-nos com fer un corpus de lectura. Aquí a la Teresa Colomer, la seguirem molt a prop perquè ella és molt clara sobre això, y ella diu, elaborar una selección de la propuesta del canon requiere siempre explicitar la función que debe cumplir en un contexto determinado. Per això jo us deia, no puc parlar dels àlbums il·lustrats en l'aire, necessito parlar d'àlbums il·lustrats per fer això o per fer allò. Nosaltres ens movem ara en aquest context determinat. Per tant, això vol dir clarificar el para quién i el para qué. El para quién, posem que sigui aquest nen, serà una mica més grandet, però bueno, y el para qué, posem un context d'aula d'acollida. Ayudaría a progresar en la reflexión sobre cómo lograr la máxima calidad de lectura para el máximo número de lectores. Anem a fer això. Per tant, en aquesta part ara, seleccionar literatura amb criteris didàctics, direm quin destinatari i a partir del destinatari que caracteritzarem direm quins tipus de textos són adequats per a aquest destinatari. I després veurem què volem fer, què volem que aprengui aquest destinatari i llavors això ens portarà a unes categories o tipus de llibres adequats per a aquestes funcions formatives. Per tant, comencem amb el destinatari, seria un infant, un adolescent, immigrant. Anem a reduir, simplificar, podria parlar ara molt de l'estrès, de la pèrdua, del dol, de tot això, però ho simplificaré en dos trets que ens serveixin per orientar-nos d'aquest destinatari. Un és que té poc domini de l'idioma, té una barrera lingüística. Ens hem de plantejar que per fer lectures amb aquests nens no tenen un domini de la llengua. Per tant, quin tipus de text pot ser adequat? Quin tipus de textos poden ser adequats per a aquests nens per salvar aquesta barrera lingüística? Podrem dir
Han de ser breus, no ens cansem, semblaria adequat que siguin textos breus, perquè l'esforç cognitiu de textos molt llargs ens cansaria. Podem pensar també que han de ser textos propers, la proximitat, que puguin reconèixer, que no siguin molt allunyats de les seves experiències o el llenguatge que es poden utilitzar. Ara veurem com es manifesta això. Podem veure la imatge. Si hi ha imatge, semblaria també que ajuda, i en aquest sentit els àlbums per això tindran tanta importància, perquè en els àlbums el que caracteritza els àlbums és que no només narra el text, sinó que també la imatge narra. I amb això els nouvinguts estan en igualtat de condicions que la resta d'alumnes, perquè poden llegir les imatges també. I un altre aspecte, ajudes lingüístiques, que són les que ens oferien l'oferta editorial, amb els llibres de lectura fàcil o amb els llibres plurilingües, en versions bilingües o trilingües. Diguem-ne, aquest tipus de text, ara veurem quins textos podrien entrar aquí, semblarien adequats per, o sigui, ni textos llargs, ni textos molt llunyans, ni textos amb massa text. Però després també tenim aquesta situació de crisi. Per pensar, això és molt delicat, per pensar quins textos poden ser adequats per a una persona que està en aquesta situació de descomposició de la seva identitat. Amb això la Michelle Petit, no sé si la coneixeu, que és una antropòloga francesa, que és molt il·luminadora, a mi m'ha servit moltíssim les seves idees. Ella va anar als nois dels barris suburbials de París, però va anar als nois que havien anat a les biblioteques, que la seva exclusió social s'havien enfrontat a ella sent lectors. I va dir, en comptes de fer el que fem, no llegeixen, per què no llegeixen, va anar als que sí que llegeixen, per què ho fan? Els que connecten amb la lectura, quins arguments? Perquè els lectors ens donaran arguments per estirar els que no són lectors. I la Michelle Petit va veure en aquestes entrevistes que la literatura per ells era una manera de construir-se. No us he posat la cita, però hi ha una cita del Daouf, que és un jove d'origen marroquí, que diu: la literatura para mí no es una diversión, es algo que me construye. No li interessava la literatura com passar-s'ho bé, sinó que li interessava la literatura que l'ajudava a llegir-se ell mateix, a construir-se, que l'apuntalava d'alguna manera. Diguem-ne que el que aquesta antropòloga ens diu és que en aquestes situacions de crisi la literatura fa possible la narració interior. Quan tu ets et dona paraules per posar ordre a la teva casa interior, diu ella. Desencadena com una activitat psíquica que dona sentit als trencaments. Diguem-ne que construeix ponts entre els eslabons de la pròpia història. Serveix per recompondre el món. Té una funció reparadora. Ella té una imatge molt maca, parla de hogares prestados. La literatura em dona un lloc acollidor que m'acull aquella història, em dona un... Es diu molt que en les situacions de dol, quan comences a posar paraules, quan ets capaç ja de llegir un llibre, és que estàs començant a superar-ho, és que estàs estirant de fils que et permeten donar una mica de sentit. Per tant, la literatura en aquest sentit, aquest relat interior ens ajuda a recomposar aquest món que estava fent-se pedaços. Per tant, en situació de crisi, hem dit, tenen poc domini de l'idioma, aquestes característiques, i a més tenen aquesta situació de dol, de crisi. Com haurien de ser els textos per respondre a aquesta situació de crisi? Una característica que jo crec que és important és que siguin lectures rellevants. És a dir, si jo en aquest moment jo necessito lectures potents, lectures radicals, necessito tenir una trobada significativa amb llibres que em parlin, que em diguin alguna cosa. No una literatura només intrascendent per distreure'm, sinó lectures decisives, experiències de lectura, que la lectura m'aporti alguna cosa, que no em deixi indiferent. Diguem-ne que és un moment de desorientació vital i el llibre em parla si m'arriba. Si és una cosa banal, intrascendent, em rellisca. Per tant, una de les coses seria llibres de qualitat, però llibres potents, que jo pugui establir ponts amb aquests llibres. Anem en compte perquè llavors una altra cosa
hem de ser subtils, no l'efecte viral. La Petit, que ha treballat molt amb nois de situacions de crisi, nois guerrilleros colombians, nois que han passat realment, nois soldats, ha vist, treballant amb mediadors que treballen amb aquests nens, quan els ofereixes llibres que parlen de protagonistes que s'assemblen molt amb ells, hi ha com un rebuig. Aquest efecte viral, tu et defenses, dius, no, a mi no m'ha passat allò. És millor a partir de mites, a partir d'històries més allunyades, perquè tu t'apropies d'un text que tu et reconeixes, però no d'una manera literal. Hi ha històries molt maques de la Petit quan parla amb aquests lectors. Ella, per exemple, va trobant al llarg de la seva vida aquestes relacions imprevisibles. Per exemple, una jove turca que estava intentant fugir d'un matrimoni de conveniència, la lectura que la va salvar en aquell moment va ser Descartes. Potser la racionalitat de Descartes li va donar... Però clar, qui de nosaltres, o un jove homosexual que estava assumint la seva diferència, va ser l'autobiografia d'una actriu sordomuda que va trobar... Va ser un llibre reparador per ell en aquell moment, il·luminador. Per tant, és aquesta subtilesa. És impossible. Nosaltres, com a mediadors, no hauríem vist a la noia turca i li hauríem dit Descartes. És pràcticament aquesta màgia, no la podem preveure. Per tant, la idea seria no anar amb relacions unívoques, de dir, si s'han separat els teus pares, llibres de pares separats. Si tindràs un germanet, llibre de nens adoptats. No aquesta literatura botiquín que estableix relacions directes, sinó desplegar un ampli ventall de llibres, i ja els llibres potents, llibres de qualitat, llibres variats, i ja els trobaran cadascú, com diu el Daniel Goldin, els llibres importants ens escullen a nosaltres. Són ells els que... No som nosaltres que diem aquest llibre, és com si aquest llibre ens xuclés, ens triés a nosaltres. Per tant, com a mediadors, per respondre a les situacions de crisi, hem de donar molta varietat de llibres potents, de llibres amb temes diferents. I després, fixeu-vos, hem de balancejar aquestes dues. Clar, volem llibres potents, però no tenim la barrera de l'idioma. Per tant, una cosa que hem d'evitar és el caràcter que no es vegin infantils. No baixar el nivell pel fet que no puguin entendre la llengua. I amb això ara veurem com els àlbums ens donen moltes possibilitats. Per concretar una mica més els tipus de textos que faciliten la comprensió, fixeu-vos que tenim la imatge, perquè facilita la comprensió d'històries. I a més, la imatge ens aprofitem de si ja aquests nens comencen a estar a la franja d'edat de finals de primària, secundària, comencen a tenir certa reticència cap als textos molt llargs. En canvi, estan molt atrets per tot el que sigui visual. Per tant, aquest és un element d'enganxe. I a més d'àlbums, poden ser còmics, poemes visuals, vinyetes, tot el que tingui protagonisme d'imatge és un element adequat com a tipus de text. La brevetat, havíem dit, per evitar aquest esgotament cognitiu, tenim els minirelats, els contes, els poemes i tota la part de literatura oral també, endevinalles, refranys, embarbussaments. Després tenim la proximitat, havíem dit, amb situacions comunicatives que els siguin familiars. En aquest sentit, els diàlegs teatrals o poemes teatralitzats també són molt adequats. Els textos que els reconeguin perquè els ajuda a contextualitzar. Tenen moltes ajudes per entendre una conversa entre mare i filla, un diàleg, un monòleg, li poden donar sentit amb molta facilitat. I després les ajudes lingüístiques, que aquests serien els que ens proposava el món editorial, la lectura fàcil, plurilingües, o inclús textos en les llengües d'origen dels nens, perquè puguin continuar sent lectors, si alcances de llegir en la nova llengua, que també puguis recórrer textos en la teva llengua original. Aquestes serien les característiques que venen determinades per facilitar la comprensió. A més, hauríem de superposar les altres que ajudaven a aquesta construcció de la identitat que estava en perill, diguem-ne, les que responien a la situació de crisi. I aquí parlàvem
que siguin rellevants, que siguin llibres significatius en aquesta situació que estan... No podem perdre el temps amb una literatura que al segon llibre ja ens diguin per llegir aquesta cosa no en val la pena, han de ser llibres potents. Havien dit també que no siguin infantils, per evitar dir no, com jo no sé la llengua m'estan donant coses de nens petits i sabem que en segons quines edats són molt sensibles amb aquesta associació. I d'altra banda, aquesta subtilesa, que no tingui l'efecte mirall, ser que es puguin projectar, que siguin llibres potents, però no sentir-te intrusiu, t'estic donant llibres que parlen del teu problema. Aquesta seria, aquestes es superposarien amb tot aquest tipus de text. Jo ara, per mostrar els criteris de selecció, posaré algun exemple de poema, segurament de poema visual, algun fragment de teatre, però sobretot per la facilitat el context que estem, utilitzo els àlbums, que és més fàcil, diguem-ne, d'exemplificar totes les funcions que veurem del tipus de literatura de part. Sí? D'acord, ja tenim que el destinatari ens ha marcat unes característiques determinades, no? El tipus de text. Ara anem a veure què volem ensenyar en aquest destinatari, quines funcions escolars. Per tant, ara estem en el para què. I aquest para què estem en una situació escolar d'aquests nens, volem que aprenguin determinades coses. Estem en context d'escola, què volem que faci aquesta literatura a l'escola? Per tant, ens situem en aquesta part de l'índex que ens donarà aquestes categories. Fixeu-vos que he marcat bàsicament dues relacionades amb les característiques del destinatari. Volem que aprengui llengua. No oblidem que estem pensant a l'aula d'acollida en concret. Per tant, una urgència és que aquest nen donar-li que creixi la seva llengua. Quins criteris de selecció ens poden servir de llibres, amb aquestes característiques d'imatge, etc., perquè aprengui la llengua? Ara comencem, diguem-ne, a veure la part més dels criteris, de les que jo us demanaré després que poseu en marxa. Com podem aprendre la llengua amb textos literaris? Fixeu-vos que els textos literaris apel·len a la implicació, a la resposta personal i, per tant, impulsen un desig de parlar a partir d'aquests textos. I aquest desig de parlar, d'expressar-me, em fa superar la por a cometre errors. I, d'altra banda, això fa que el llenguatge dels nens resulti estirat, perquè com perden la por, com es llencen a parlar, van aprenent la llengua, no es limiten a repetir la paraula que em diu la profe, sinó que tenen l'impuls, diguem-ne, és com un motor per dir coses. Diguem-ne que la cosa bàsica seria utilitzar aquestes lectures perquè diguin coses. I en aquest sentit hi ha diferents nivells. Podem començar primer perquè oralitzin, utilitzar els textos per fer-los parlar. I fer teatre és una primera manera. I l'altra manera és explicar la història. Ara us posaré exemples i no patiu perquè els exemples després us donaré... Tot això està explicat en una llicència d'estudis que vaig fer. A la llicència d'estudis teniu totes les referències dels llibres, perquè per tant ja les trobareu, si no em demaneu i us les... Què passa amb els llibres per fer teatre? Un bon pretext per practicar una lectura expressiva és oralitzar textos dramàtics. Perquè, a més, si dramatitzen situacions properes, estem treballant la llengua en contextos amb sentit. I, per tant, els estem donant estratègies perquè es desenvolupin en converses. I, a més, és una bona oportunitat per trencar el gel, perquè poden parlar davant la resta de la classe, però no amb les seves paraules. Primer parlen amb paraules d'altres. Aquí teniu després dos llibres d'aquest del Comó, com aquest del Sueño Interminable. El problema a vegades és que no els tenim en català. Per tant, jo utilitzo els llibres, aquest el teníem, inclús havíem arribat perquè l'havien treballat en aules d'acollida i els havíem entretingut posant les bafarades en català. Es poden fer coses, però al principi jo crec que és important, si no està ara ja sortirà, però hi ha diferents. Per tant, textos que sigui molt fàcil la dramatització és una manera, d'aquí teniu d'aquesta sèrie, teniu més, seria una manera. Altres no
són tan obvis, però els ratolins de la senyora Maxwell és un àlbum que té molts diàlegs. Per tant, els pots demanar als nens que facin aquests diàlegs i que els adaptin. Ja no venen donats, però ells ja tenen un exercici més. O d'altres, com... Aquí us he posat algunes, les de T de teatre, les coneixeu, les noies aquestes, tenen monòlegs, diàlegs fantàstics. No tot el teatre serveix, perquè si hi ha molta acotació, molts parèntesis, ja els perdem. Han de ser textos molt àgils. En aquest sentit, aquests textos de la T de teatre són fantàstics, perquè són curtets, carta als Reis Mags. Una nena que parla com una nena que diria als Reis Mags, la carta. Té molta gràcia, és molt proper i és molt fàcil d'oralitzar. O, per exemple, tot això ho trobeu a la llicència que us portaré, teniu inclús els fragments dels textos, els annexos. O segur que coneixeu el Contes en verso per a nens perversos, el Roald Dahl. Recordeu que a més que està en vers, hi ha molts personatges, per tant, ells poden repartir papers i oralitzar aquests contes. Havien dit, per motor per dir coses, fixeu-vos, primer els donem nosaltres el text. Seria com el primer pas. I vosaltres ara, o el transformeu una mica o tal qual, si ja tenim les bafarades i repartim papers només, us poseu a parlar oralitzant aquests textos. L'altra categoria que havíem dit com a motor per dir coses era llibres per explicar les històries. Hi ha molts àlbums il·lustrats que no tenen text. Només explica la narració, la imatge. Fixeu-vos que això ens dona una oportunitat fantàstica perquè ells posin paraules per explicar la història. Ells han de posar les paraules però tenen el suport visual, per tant també el motor per dir coses és potent. Estimula les produccions orals de l'alumnat. I a més estem treballant les capacitats narratives. Us poso el de Los pájaros aprenden idiomes, de la Imma Pla. Us he posat només un resum, però fixeu-vos com és molt fàcil seguir la història. Veieu? Los pájaros aprenden idiomes. Els tenim aquí. Després Ric, després hi ha un que s'ha quedat sense. Va venint cada vegada un que amenaça l'arbre de cada... I al final els arbres, els ocells han d'aprendre altres idiomes. Ja no els serveix el pio-pio, ara han de fer perquè estan a la ciutat. Sembla una història infantil, però no ho és d'infantil. Posar paraules en aquesta història té els seus reptes. Aquí us he portat molts exemples de llibres sense text, on molt poc text que requereixen aquesta verbalització. Posar paraules per explicar la història. Hi ha d'altres que tenen... Aquí teniu aquest reportat, el de Mileón, El hombre de la flor també l'he portat, que serien... A vegades es va complicant una mica, a vegades és només posar paraules a una història molt lineal, o a vegades posar paraules en aquesta història requereix que tu interpretis una mica. Per tant, podem anar graduant. O a vegades, com aquest magnífic, no sé si coneixeu, Els misterios del senyor Burdi, que és una meravella d'àlbum, en aquest cas, també he portat exemplars. En aquest exemplar has d'imaginar-te la... No sé com anem de temps, no sé si entretenir-me o després us deixo que... Mireu-lo després. O sigui, tu has d'imaginar-te a partir de la imatge i d'un títol d'aquell conte, imaginar-te quina història hi ha al darrere. Per tant, fixeu-vos que entre posar paraules a imatges més lineals o només a partir de l'estímul d'una imatge i un títol veure que allà darrere hi ha com un conte, tenim diferents situacions, podem graduar la dificultat d'aquesta demanda d'explicar la història verbalment. Però en tot cas aquesta jo trobo que és una potencialitat dels àlbums per fer parlar i a més estàs construint discurs narratiu que té molta gràcia. Hem vist com a motor per fer coses, però hi ha una que a mi m'interessa especialment, que és ara ja no tenim el suport de l'àlbum, sinó que som nosaltres el que l'àlbum ens repta tant, ens estimula tant que tinc ganes de compartir la meva visió de l'àlbum amb un altre nen. Per tant, ens serveix molt per propiciar discussions interpretatives a l'aula. Són llibres reptadors, llibres que estimulen intercanviar paraules. I en aquest sentit inciten a expressar-se i estiren el llenguatge dels alumnes perquè es veuen impel·lits a dir coses, a compartir el que diem la discussió interpretativa, vol dir
És com quan surts d'una pel·lícula, que no saps si t'ha agradat o no t'ha agradat fins que no comences a parlar-la amb l'altre. I per tant, són aquests llibres que t'impulsen a la interpretació compartida, a una discussió de classe. Portar aquest tipus de llibres a les aules té molt sentit perquè provoca que el que volem a les aules d'acollida, que no és que facin la fitxeta cadascú i jo la corregeixo, sinó que sigui que es posin a parlar. I hi ha recerques que han mostrat com els nens amb aquestes situacions tenen tendència a utilitzar una parla exploratòria. I aquests nens parlen de jo crec, em sembla, és probable que això ho deu haver fet per tal o per qual, perquè necessiten llenguatge per expressar les seves opinions. Pràcticament els bons llibres tots es prestaríem a la discussió interpretativa. Aquí us he posat exemples també de poemes visuals. No sé si coneixeu la pàgina viulapoesia.com. És un filó de recursos. He tret aquests poemes visuals d'aquí. Fixeu-vos com aquest poema visual dona per una discussió, aquesta interpretació del món com... diries com avui encara més, no? O aquest altre, fixeu-vos aquesta visió crítica consumista del Nadal, no? Com desperta també aquestes ganes de parlar, aquest estel, no? Hi ha llibres magnífics per a aquesta discussió, per exemple, Emigrantes, que és una joia de llibre, he portat un exemplar, o llibres, aquesta versió radical, provocadora del llibre del Soldadito de Plomo, però sense text, actualitzada, que suposa una reflexió sobre la diferència entre països pobres, països rics, per tant també provoca aquestes ganes de parlar. O llibres com La cosa perduda, una utopia del Sauntant també, que planteja una reflexió sobre el sentit en un món futur, una cosa que està perduda, una societat molt tecnificada. Per tant, és un llibre molt complex que requereix les ganes de compartir amb els altres per veure què m'està volent. En aquest sentit, jo us recomano, no sé si coneixeu el Chambers, aquesta obra, Dime, és magnífica. Jo crec que serveix molt, el recomano sempre amb molt entusiasme, perquè jo crec que als profes ens costa molt provocar aquestes discussions interpretatives, perquè hem de saber callar, hem de saber esperar, ens ha d'interessar el que els nens diuen. Nosaltres, com a màxim, sabem ser mediadors de posades en comú. Bueno, estic caracteritzant, segurament vosaltres sabeu més, però jo ho trobo molt complicat, aquest callar-te, ens diuen que els professors aguantem 5 segons sense donar, preguntem amb un, no contesta, anem a l'altre. Això no estàs esperant que el nen pensi, si tu vols que pensi, li has de donar un temps perquè pensi la resposta. El Chambers, per exemple, diu per què? Diu, perquè és una pregunta molt dolenta, perquè és una pregunta massa àmplia, per què t'ha agradat el llibre? Penseu, per què m'ha agradat el llibre? En canvi, digue'm, aquest digue'm què t'ha cridat l'atenció, digue'm què has entès, digue'm què recordes més, és més invitador, digue'm, no? Per tant, el Chambers és molt recomanable perquè amb molts exemples dona moltes idees de com estimular aquestes discussions interpretatives, perquè realment siguin discussions, perquè entre tots anem construint, perquè no sigui una cosa unilateral, pregunta-resposta, pregunta-resposta, que a vegades tenim aquesta tendència molt, com aquest horror vacu i el silenci ens diu coses que ens fan pensar de com controlar-nos per propiciar realment aquestes discussions. I per tant dona pautes molt útils. Hi ha una frase que m'agrada molt d'una nena del llibre, la Sara, amb 8 anys, fixeu-vos, és una nena que practicava aquest programa del Dime i deia: nosotros no sabemos lo que pensamos de un libro hasta que no hemos hablado sobre él. S'ha adonat aquest curs, la força que ha tingut aquesta discussió, de tal manera que la nena sap que ella realment construeix la seva opinió del llibre a partir d'aquestes discussions que tenen tot el grup. Per tant, continuem. Diguem-ne que resumint hem dit, per aprendre la llengua de moment hem vist llibres per fer teatre, pot anar bé, llibres per explicar les històries i llibres que valguin per la discussió interpretativa. Afegirem una mica més de categories de llibres per aprendre la llengua. I és aprofitar aquesta varietat discursiva del llenguatge literari. Ens donen moltes formes lingüístiques per manifestar el nostre pensament. O resumint, podríem dir que el text literari ens proporciona mots lingüístics, ens proporciona models de llengua.
Com ho podem veure, això? A vegades per practicar la pronunciació, ho veurem sobretot en poemes, o també per utilitzar estructures lingüístiques. Us poso exemples. Fixeu-vos, hi ha poemes que tenen tota aquesta... un vestit amb farbalans. Veieu? És un joc. Irene s'ha posat un vestit enfarbalanat per anar a carnavalejar, per anar enfarbalanada al ball de carnaval. Aquí jo crec que... Fixeu-vos que aquests textos que propicien la pronúncia ens serveixen per paladejar els sons. Quan estem aprenent una nova llengua, una part és aquesta part lúdica, de veure com ho pronuncio, de provar les paraules difícils. L'Anxòtegui ens diu que és important entrar en contacte amb una llengua, la llengua del país d'acollida, des d'una actitud de descobriment, com qui aprèn a tocar un nou instrument. Per tant, tots aquests textos literaris que juguen amb els sons són molt atractius per fer aquesta entrada una mica juganera, una mica i de provar-te a tu mateix a veure si saps dir aquests sons. Aquí està una mica barrejat, però en fi. Aquesta seria una categoria, llibres que només he posat poemes per practicar la pronunciació. Altres són per practicar estructures lingüístiques en contextos amb sentit. Hi ha llibres experimentals que ens conviden, com posen en primer pla el joc amb alguna cosa, podem imaginar exercicis per practicar determinades estructures lingüístiques. El Zoom, no sé si el coneixeu, un llibre que va allunyant, el Zoom, però imagineu, va fent imatges, imagineu que jo sobre aquestes planes del llibre faig que els alumnes les lliguin. Aquí hi ha una granja amb animals en la que hi ha uns nens que miren per una finestra a un gall que té la cresta virulada, posem per cas. I els forço a que lliguin les imatges del llibre que estan relacionades només amb una frase, perquè estan treballant els mecanismes de cohesió de la llengua. Ho veieu, però no té molta més gràcia fer-ho així que fer-ho a partir d'una bateria d'exercicis d'ajuntar aquestes frases fora de context. En canvi, amb aquest llibre, que té molta gràcia, que és molt potent, que és molt provocatiu, aquest joc lingüístic pot tenir més sentit. En aquest sentit, els àlbums ens donen idees idees insospitades, diguem-ne, per treballar aspectes lingüístics o aspectes textuals, les formes transitives, les formes d'expressar la condició. A partir d'àlbums que utilitzen, per exemple, aquests recursos, té més sentit posar-te a jugar amb aquestes estructures lingüístiques que no fer-ho perquè toca treballar el condicional. I en aquest sentit, trobeu, aquí teniu més de pronunciació. Fixeu-vos, per exemple, aquest, té molta gràcia, l'entonació, o aquest de les gotes, o aquest altre del bestiar ecològic, aquí fem i mentre anem fem i fem, no es fa jo em perdo, perquè ja veieu que el meu català tampoc és... O amb embarbussaments, aquest aspecte lúdic d'entrar per la pronunciació de la llengua. O altres estructures lingüístiques en contextos amb sentit, aquest també l'he portat, aquest crec que ja està en català. Aquest és fantàstic, el veureu, és un llibre que proposa com un bestiari, com una enciclopèdia d'animals, però llavors, aquest el meu és elefante, ¿no? Formidable paquidermo de majestuoso porte de las selvas de la Índia. Però si l'elefante passo la pàgina i me'n vaig a l'altre animal i faig barreges, que seria la cochina, però si deixo només una barreja em queda productivo mamífero, em queda una barreja de dibuix, em queda una barreja de cochité, veieu, per tant, per els mecanismes de formació de paraules treballats d'aquesta manera té moltíssima gràcia. Els mecanismes de formació de paraules, lexemes, morfemes, i a més l'estructura d'un sintagma nominal que va variant. Per tant, com posen, com experimenten amb la llengua, utilitzar alguns d'aquests àlbums per fer que aquest joc amb la llengua tingui sentit, és un instrument que no gens menyspreable en una aula d'acollida. Altres llibres, Un desig, no l'he trobat, però és un llibre físicament, es troba, que parla molt dels condicionals, de què m'agradaria ser quan sigui gran. Tot l'Ester, com va parlant de desitjos, propicia molt l'aprenentatge d'aquesta estructura lingüística.
o La princesa del Vendrell, que és d'aquests encadenaments. És popular, ara us posaré un exemple, és del tipus aquest, com aquest poema de la Maria Mercè Marçal. El meu amor sense casa, l'ombra del meu amor sense casa, la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa, les fulles que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa, el vent que arranca. Fixeu-vos que expansionar les oracions amb un sentit poètic, de nou, és molt més potent que fer-ho de manera descarnada perquè toca i anar fent aquests jocs lingüístics amb un context expressiu. Per tant, ara hem afegit lectures per practicar la pronunciació i hem afegit també lectures per utilitzar estructures lingüístiques. Anem ara a l'altra, després tinc una fotocòpia que tinc totes les categories que us faré buscar en aquests llibres aquelles categories. Per tant, no patiu ara per anar-les copiant perquè això sí que us ho donaré ja des de la classe d'avui. Aprendre llengua jo crec que ja hem tingut un tastet. Podríem tenir-ne més, però tampoc es tracta de marejar-nos. Fem una mica d'aprendre llengua i ara anem a veure l'altre. Quins llibres per construir la pròpia identitat i la nova representació contextual, per aquesta part de la crisi d'identitat. Aquesta recordeu que és més delicada. Aquesta hem dit, no podem ser unívocs. Si ets d'aquí et dono llibres d'aquí. Per tant, hem de fer com aquest ventall estimulant de lectures significants. Això és difícil, però jo penso que podem pensar en quins efectes podem o volem construir, quins efectes volem produir. És a dir, a mi el que ara farem parèntesi, a mi el que em posa molt nerviosa de les guies de lectura que ens arriben és que ens arriben per temes. I a vegades arriben per temes com SOL, que és un servei d'orientació a la lectura, no sé si el coneixeu, és un instrument de recerca molt potent de la Fundació Germán Sánchez Ruiz Pérez. Arriba cada tant el boletín de SOL, i inclouen llibres per celebrar el Dia de la Música, llibres per celebrar el Dia dels Avis. I els criteris és llibres d'avis, llibres de músics, llibres de... Clar, això no té cap criteri formatiu, els criteris temàtics. En canvi, si estem volent alimentar aquesta personalitat que necessita formar-se, podríem pensar més aviat en llibres que provoquin determinats efectes. Per exemple, llibres per emocionar-se, per reflexionar. Pensem que l'entrada, el component personal, és essencial en la vinculació que tenim els lectors amb la literatura. Diguem-ne que sentir-se implicat, sentir que la literatura em parla a l'oïda, m'emociona, em fa reflexionar, si som lectors, els lectors és perquè algun cop la literatura hem fet un vincle personal, bé més reflexiu o bé més emocional. Per tant, si volem donar aquestes experiències hem d'aconseguir emocionar-nos. Per tant, pensem en llibres no que tracten del mar o que tracten de la muntanya. Pensem en llibres que emocionin o que facin reflexionar, per efectes que volem aconseguir i efectes que pensem que siguin potents. Pensem a més que és clau aquest accés a la literatura. Els llibres ens ajuden, posen paraules a les nostres emocions i amb això les narracions il·lustrades poden ajudar molt als nens a posar les seves paraules i imatges que organitzin, que donin nom a experiències que ells no saben identificar ni saben expressar. Per tant, aquesta funció de la literatura que em posa paraules, veig que altres han sentit el que jo he sentit, aquest reconeixement emocional, aquest vincle personal amb la literatura, penseu que si volem aquestes experiències rellevants, aconseguir aquesta via, obrir aquesta via, té molt valor. Realment molts dels nostres alumnes no són lectors perquè mai han descobert que la literatura els parla a l'oïda, que va amb ells. Per ells és un tema escolar, no han descobert aquest vincle. Per tant, aquesta funció, i a més adolescents que estan buscant respostes, que estan adolescents o nens que estan en aquest període de dol, establir aquest contacte que la literatura té a veure amb mi, em crida, m'explica, em dona paraules per explicar-me a mi mateix, penso que no podem renunciar a aquesta funció de la literatura. Tipus de llibres.
Aquest seria, primer us explico les categories i després us poso exemples. D'acord, volem que tinguin experiències rellevants, no? I la dimensió lúdica, la dimensió de joc. La idea de... Hi ha molts d'aquests nens que tenen prejudicis davant de la literatura, que ja han començat a crear barreres, perquè com no entenen els llibres, llavors no m'interessen. Una estratègia intel·ligent és trencar els seus esquemes, sorprendre'ls, mostrar que la literatura també pot ser molt gamberra, mostrar aquesta dimensió lúdica. Llibres agosarats, llibres que intentin establir una nova relació amb el lector, que demanin una participació del lector, que no siguin lineals, que de cop i volta digui, però aquest llibre què he de fer? Només he de mirar imatges, he de buscar coses, que us posaré exemples. Per tant, que trenquin les convencions, que els facin participar en el joc. Us posaré exemples també d'aquests llibres. I per últim, d'aquest tipus de llibres per construir la identitat, per respondre a aquesta situació de crisi, jo crec que també necessiten projectar aquesta experiència d'immigració, però no des de la trivialització folclòrica, no encasellant-los en una situació òbvia de nen immigrant que viu a l'Àfrica, no sé què, sinó fer-lo amb certa delicadesa. Els llibres que us proposo, diguem-ne, intenten ser una mica més subtils, fer una reflexió de la situació de desarrelament, però d'una manera delicada, d'una manera complexa, d'una manera no òbvia, no banal. Per les emocions i la reflexió intimista, per exemple, no sé si coneixeu L'arbre vermell, del Sauntan, és un llibre que expressa els matisos, no sé per què està en anglès, els matisos de la depressió amb imatges molt evocadores. És un llibre, aquí estem a les emocions, que frapa molt, és un llibre potent, és un llibre que no et deixa indiferent. I a més, amb molt poc text, en canvi, les representacions visuals que fa d'aquest estat d'incomunicació, de tristesa, de soledat, són molt potents. Un altre llibre per les emocions, aquest hi ha molta gent que diu, és un assessor. El llibre trist és un llibre brutal, és el llibre d'un pare que ha perdut el seu fill. I és tot el procés del pare que està elaborant el seu dol perquè ha perdut el fill. Jo penso, segons que no pots fer això lectura obligatòria, ho has de deixar allà, que els nens ho descobreixin, el que vulguin. Però jo crec que a vegades els nens també agraeixen que no anem amb cosetes edulcorades, amb final feliç. També mostrar que la literatura pot ser descarnada, jo crec que també el que vulgui, que ho trobi, el que no vulgui, no. Però jo crec que els nens els sorprèn també que la literatura s'atreveix a parlar de coses tabús, de coses que normalment no en parlem. Hi ha aquest altre que és encantador, el de les mejillas rojas, un llibre molt dolç sobre la relació d'un nen amb el seu avi. Després teniu, aquest és, per exemple, el Guineu, perquè també l'he portat. Aquest seria un molt bon llibre per nens més grans, perquè és un llibre molt potent, amb unes imatges, fixeu-vos, molt poc convencionals, que parla d'emocions adultes. I aquí ens n'anem una mica de context, i anem a nens ja més de sisè o inclús de secundària, per mostrar-los que els àlbums no tenen res d'infantils, per trencar les seves barreres defensives i dir, és de dibuixos, però mira com aquest no és un llibre per nens petits. Aquest és un llibre també molt potent sobre la ràbia, sobre la gelosia, sobre l'amistat. Aquest Mileón, per exemple, també, tot i que, per exemple, aquí es barregen les coses, que ja està bé. Està molt bé fer calassos, jo us he fet calassos, per aprendre llengua, per la identitat, però aquest, per exemple, és un llibre fantàstic per parlar de l'amistat entre diferents, de les dificultats de trobar-se el lleó i el nen, perquè pertaneixen a mons diferents. Per tant, és un llibre per parlar d'emocions, però també és un llibre per explicar històries, perquè és un llibre que no té text. Per tant, es presta també al reconeixement anar explicant la història, que era una categoria per l'aprenentatge lingüístic. Les caselles va molt bé fer-les, però quan comencen a funcionar és quan veiem que es barregen.
Si no se'ns barregen mai vol dir que això no funciona, perquè la realitat mai està tan ordenada. Jo crec que com a mestre, com a mínim, soc de fer quadres, necessito fer separacions. Però un cop que tens les separacions, quan veus que els llibres es mouen, penses, val, doncs aquesta separació funciona, perquè realment el que interessa és captar la complexitat dels llibres, dels sentiments, de les funcions escolars que volem aconseguir. Aquest seria un còmic que també serviria per això, aquest no l'he portat. Més en la línia de les reflexions. Aquest és un llibre fantàstic, el de Noche de Tormenta. És una nena que en una nit d'insomni es va fent preguntes sobre el sentit del món. No pot dormir i es va fent preguntes. Però la relació que hi ha entre les seves preguntes i les imatges són com molt conceptuals. Fixeu-vos aquest infinit i ella aquí sentada pensant com és l'infinit. Les relacions entre les preguntes i les il·lustracions fan pensar molt. Realment és un llibre que té una càrrega inclús filosòfica. Pensem que els nens estan intentant donar sentit al món. Per tant, alimentar aquesta inquietud seva també té molt... és una via que jo penso que hem d'explorar. Aquestes eren emocions i reflexió. Anem a veure ara els de la part lúdica, la part de sorprendre's, de trencar els seus esquemes. Alguns exemples. Aquest, per exemple, l'he portat, l'Imagina, és un llibre que provoca reptes visuals. Has de veure trampes que hi ha al llibre, que són perspectives impossibles o cares amagades. Per tant, és un llibre que no fas el que fas normalment en els llibres, el fa fer de detectiu i el fa jugar, el fa buscar, he trobat això. Què passa també amb aquests llibres? Que nens que normalment no els agrada llegir, de cop i volta tenen igual o més condicions que els altres per llegir aquests llibres. Això també va molt bé perquè canviem els rols dels nens o aquests sobre buscar formes als núvols. Són llibres que tenen altres maneres de lectura. Aquest, per exemple, el Rubitus vermell, el coneixeu? Va posant les transformacions d'un Rubitus que es va transformant en diferents coses. Per tant, és un llibre trencador que em dona joc en un sentit diferent. O, per exemple, aquests de l'Imagina't un dia, no sé si ho veieu, però són com trom d'El. La imatge arriba un moment que es creua la frontera entre realitat i... Veieu aquest pont, però resulta que aquest pont està fet de gel. Tota l'estona et va sorprenent, es passa la frontera entre una cosa que de cop i volta es converteix en una altra. També és un llibre sorprenent. O aquest és un dels meus preferits, el llibre dels conejitos suïcides, aquest és el dels Cameros. Aquest és un llibre dels conillets com se suïciden, és un llibre gore totalment, que és de posar-se a riure, fixeu-vos, se suïciden de les maneres més peregrines i tot el llibre és així de salvatge, formes diferents de suïcidar-se als conillets. Clar, els nens això és molt trencador, tota l'estona que veu, tota l'estona és aquest humor transgressor. I per últim, la part de projecció de l'experiència migratòria, aquestes són imatges d'aquesta La joia de la corona, que és Emigrantes, és un llibre magnífic, és una novel·la gràfica, és tota una novel·la, no té ni una imatge, però és gros tot això, i va explicant, aquest parla de la immigració, però parla d'una manera tan subtil, tan... té com imatges que a vegades es recorden Blade Runner, es recorden com una cosa del futur, reprodueix d'una manera fantàstica com se sent un quan arriba a un món estrany. I aquest estranyament te'l fa sentir, diguem-ne, però no, està situat en un món tan fora de tot que d'una banda el veus identificat en situacions com quan arribaven a Nova York els immigrants, però d'altra banda està barrejat amb altres coses. Aquest us recomano que us el regaleu, perquè és un llibre que realment val molt la pena. Aquest és deliciós, el que passa que ja no es troba, el de Jafta, el coneixeu? El que passa que jo el vaig... A biblioteques el trobareu, és molt delicat, és un nen que parla de la immigració des del punt de vista del nen que s'ha quedat i troba a faltar el seu pare. Per tant, és el forat que deixa la persona que se'n va. D'una manera també molt indirecta.
Els tres monstres, La illa, que és un text descarnat sobre la xenofòbia, per exemple. Aquest altre, que és a partir de l'estranyament, però en aquest cas d'un lleó que no acaba de trobar el seu lloc a la ciutat de París. Em dic John, sobre una nena que no renuncia al seu nom perquè és la seva identitat i tot el seu procés de com, a poc, anant a l'escola, la mestra va acceptant escriure el seu nom amb les lletres de la nova llengua, però també de nou d'una manera molt delicada. Bé, amb aquest tastet jo crec que ja us he donat exemples. Fixeu-vos, la idea era mostrar com posar-nos per pensar llibres adequats per a un context determinat. I aprofitant aquesta contextualització, posar-nos a l'abast molts tipus de llibres a partir d'alguns. Aquesta reflexió del John Berger jo crec que està bé per situar aquest món que he intentat mostrar-vos. La emigración no solo implica dejar atrás, cruzar océanos, vivir entre extranjeros, sino también destruir el significado propio del mundo y, en último término, abandonarse a la irrealidad del absurdo. Pero emigrar siempre será desmantelar el centro del mundo y, consecuentemente, trasladarse a otro perdido, desorientado, formado de fragmentos. Aquesta cita tan potent del Berger, jo crec que la resposta a aquesta situació tan sagnant, el que podem fer és oferir una mà de llibres. I molts llibres amb aquesta idea d'aquesta acollida no només lingüística, sinó també cultural, perquè com aquesta lectura pot servir per donar-te paraules de la Licet Petita, que és orales prestados. Ara, aquí trobareu totes les referències, si voleu anar passant aquí. Per trobar les referències dels llibres, en aquesta llicència que es troba en línia, podeu trobar no només aquestes categories que he explicat avui, sinó també altres. Podeu trobar exemples dels llibres teatrals, dels poemes. Per tant, si en concret us interessa aquesta proposta de corpus per les aules d'acollida, podríeu trobar-les. De totes maneres, segur també que heu vist que molts dels criteris que hem parlat també són adequats per a altres contextos, no només per l'aula d'acollida. I per tant, tot i que ara us ensenyo això, al taller que teniu ara, però després, quan ja havia enviat la fotocòpia, m'he adonat que és massa rígid. La idea ara era que ara us mogueu, mireu els llibres i aneu posant. Fixeu-vos, us he dividit per l'aprenentatge lingüístic, per fer teatre, per explicar la història, per discutir, per utilitzar estructures lingüístiques i per la lingüística, per emocionar-se, per la dimensió lírica i per projectar l'experiència literària. Tot i que el que m'ha faltat és posar una altra que sigui oberta i que digueu, vale, però jo aquest l'utilitzaria per aquesta altra cosa o per aquest altre context. I no tenim molt de temps, però jo sí que crec que teniu. No aspireu a veure tots els llibres, sinó en tot cas aneu fent piles i us vaig passant, si de cas. I després podríem discutir les funcionalitats que s'heu donat als llibres. Enteneu una mica la idea? Podeu només fer això o podeu dir jo ara el que he vist són altres coses que podrien servir a aquests llibres. Sí.